Isabel Castellnou. Gràcies, Isabel. Sí. Bona nit. Es cantaré la Balanguera, que la Balanguera és l'himne de les Illes Balears. I diu així. A usted. Oh.
couplet català. Bueno, jo quan canto un rebella nena, clar, porto molt passarrell, la meva m'ho cuido el cul i el papà i m'estia diferent. I diu que es diu així. No hi ha per res com el còctel que els homes faci obrir la gana. Tant per menjar com estimar, no s'inventar millor tisana. Per fer un còctel ben fet, s'agafa dintre un pot un tros de gel tinxat i un cúmul de licor. Es tapa el prop, després s'agafa amb dues mans. Arriba el dos moment de començar el treball. La nineta rellisca i una espina s'ha clavat. Remena, remena, nena. Remena, remena, nena. No reposi ni un moment. Si remet les forces torna, la barreja surt més bona. El client deixa's content. Remena, remena, nena. I una noia llogat a casa Sant Marquès que sap fer molts guisats. Ells no sap fer el còctel, però diu el veïnat que l'home és complacent. La noia l'ha engrescat i canten tots rient. La reta l'ha llistat i una nina s'ha clavat. Remena, remena, nena. Remena, remena, nena. No reposis ni un moment. Si remenes força estona, la barreja surt més bona. El client deixa's content. Thank you.